Us presentem el Josep Lluís i l'Oriol, que són de l'equip de Lliuratic, i bé, parella, expliqueu-nos de què va el vostre projecte. Gràcies, Xavi. A veure, des de Lliuratic fem programari lliure, desenvolupem eines basades en software lliure, en codi lliure, i el que volem fer és una associació amb altres empreses, amb altres entitats, per poder arribar a més llocs i poder oferir serveis molt més integrats, arribant no només al programari, sinó també a que puguin ser servidors, telecomunicacions, però tot sempre basat en el software lliure. Llavors, per començar, el que volíem fer era una plataforma col·laborativa on tots aquests individus poguessin compartir i rebre informació sobre els projectes que estan realitzats amb codi lliure. De la manera que ells podrien veure quines empreses fan servir, quines empreses de quins sectors fan servir software lliure, fins a quin volum es pot arribar amb el software lliure i d'aquesta manera saber si la decisió que estan prenent agafant el software lliure és la solució adequada o no. El que ens hem trobat és que hi ha molt desconeixement del que són les eines lliures i moltes empreses són reticents a fer el canvi perquè no veuen clar que això pugui sortir endavant, perquè és allò de si és lliure és malo. I no és així. Perfecte. Faig la primera pregunta. Ja que parles d'aquesta eina col·laborativa, com teniu pensat fer-la? Doncs estem encara acabant de perfilar, donar voltes, estem mirant solucions lliures que existeixen al mercat per poder-les integrar, adaptar-les al que volem. Tampoc hem descartat agafar alguna i fer un fork per crear la nostra pròpia eina que sigui completament lliure i poder potenciar-la encara molt més amb l'àmbit que volem. Creiem que el que ha de ser és una eina que sigui molt fàcil buscar projectes, molt fàcil categoritzar-los i buscar per categories, perquè és la base d'això. Que la gent pugui dir, doncs jo vull fer això i ho trobin molt ràpid. Perfecte. I una altra pregunta és, quins són els propers reptes que teniu al cap? Doncs el primer repte seria veure la forma en la que ens constituïm nosaltres com a Lliuratic i després doncs, produir aquesta eina i ser capaços de que molta gent s'adhereixi sobretot a pujar la informació, perquè només amb una gran base de dades d'informació de projectes que s'han realitzat, projectes que han fracassat, que també creiem que són molt importants, només quan això sigui molt gran serà una eina que serà útil i vàlida per molta gent. I una altra pregunta, aquests projectes que es pugen, vosaltres hi tindreu algun paper de filtre o simplement la gent podrà pujar-los i els valorareu, els comentareu a la plataforma? Bé, la idea és ser una plataforma col·laborativa, hauria de ser que els projectes es poguessin pujar i la pròpia comunitat fos la que valorés si la documentació és l'adequada, perquè estem parlant de que no només volem que la gent pugi el codi, sinó que pugi sobretot l'experiència també, en aquest cas com vosaltres, no? És molt important l'experiència, què s'han trobat, en què no, quins camins van seguir, una mica aquesta part de documentació que a vegades és la que falta molt en els projectes i llavors volem doncs, que sigui molt col·laborativa i que tots els actors hi participin i bueno, doncs nosaltres tenim un paper segurament més actiu i més de moderador d'aquesta plataforma. Molt bé. Doncs presentem el Xavi i el Jaume, que són de Viruca, i vosaltres direu. Què feu? Doncs vam néixer amb un repte personal que ha transcendit a ser, esperem, professional també, i és intentar d'alguna manera donar suport suport econòmic d'una manera diferent a les entitats. Entitats o associacions que són emergents i que més enllà del primer empujón amb el qual s'han pogut constituir, els que treballeu en entitats sabeu que és molt difícil mantenir els calés cada mes per poder tirar endavant els projectes. Llavors, més enllà del voluntariat o de la donació directa,
creiem que es poden crear noves formes de finançament. I com creiem que ho podem aconseguir? Doncs el que volem és entrar dins del món de la categoria de la gestió de les experiències d'oci, que està molt de Smartbox, de Atrapalos i tots aquests, i tots hem tingut experiències millors i pitjors amb aquest món. I el que volem és oferir experiències d'oci realment originals, no estem parlant de circuitos, vueltas en un circuito de carreras, sinó relacionades amb la natura, relacionades amb la cultura, amb la connexió amb el territori. I aquests tipus d'experiències les podràs adquirir o comprar a través d'una plataforma web. La gràcia és que sempre que facis aquesta operació, part dels teus calés aniran en forma de donació a través de Viruca a aquelles entitats amb les quals s'hagin establert relacions. Aquest és el punt en el que ens trobem. Molt bé. Jugant amb avantatge de conèixer-vos de fa temps, sé que fa unes setmanes dubtàveu de quin era el vostre valor procomú, ja que estem a la comunificadora, teniu solucionat aquest dubte existencial que teníeu? Bueno, sí que és cert que hi ha hagut unes setmanes en les quals un projecte que va néixer des de l'economia social i solidària i que va ser convidat a treballar en la Procomú perquè se li van veure les possibilitats de poder esdevenir Procomú, doncs ens generava molts dubtes, sobretot d'implementació. Una de les coses que estem intentant és ser massius, però ser massius en la millor de les interpretacions, i és que volem aconseguir el major número de calés per a les associacions. Llavors, d'aquesta manera, el que volem és ser molt oberts, ser molt simples, i això feia que determinats escenaris procomuns li entreguessin un nivell de complexitat al projecte que potser anava en contra d'aquesta premissa principal. Sí que és cert que darrerament s'estan treballant nous escenaris, com que ara d'això el Jaume anirà aterrant una miqueta més, que sí que estan calmant una mica més aquesta inquietud. Sí, després de, com deia el Xavi, haver nascut amb aquest punt més social i solidari, el que hem estat veient durant tot el programa i seguint el model és analitzant cada una de les 4 parts en quines ens podíem adaptar més per anar complint aquests punts del Procomú. El tema de la governança, constituir-nos com a cooperativa, potser obrir la porta a que els usuaris de les activitats es convertissin en part de la cooperativa i poguessin afectar sobre la plataforma a nivell de proposar entitats, proposar activitats, valorar-les o donar-li participació als propis clients, era una forma d'entrar dintre d'aquest ideari més procomú. Sí, també és cert que és una de les coses que també han anat evolucionant durant tot el projecte, és que aquest escenari inicial que acabo de dibuixar, en el qual és una experiència com bastant tancada, hem tingut una petita visió que també ens agradaria poder explorar i que estem ara en fase de validació amb la gent, i és, molts de nosaltres hem viscut aquest diumenge la Marató de TV3, en el qual hem vist que més enllà de les donacions directes o de les aportacions per part de l'entitat, hi ha hagut molta gent, moltíssimes comunitats d'àmbit local que s'han autoorganitzat per tirar endavant unes activitats amb una finalitat 100% solidària. Nosaltres ens imaginem que aquest escenari es pot convertir en una experiència d'oci i de corresponsabilitat social molt interessant, i malauradament ara mateix no existeixen ni eines ni formats o recursos per poder-ho fer. Viruca podria esdevenir en una segona fase, per exemple, una plataforma oberta d'aquest tipus, en la qual qualsevol persona es podria autoorganitzar. A Viruca podria trobar una sèrie de recursos que són productors, pot ser des d'una companyia de teatre que pot venir a fer una obra dins d'una activitat que organitzis en el col·legi dels teus fills, per exemple, i el que volem és això, és empoderar en una fase posterior als usuaris a que desenvolupin les seves pròpies activitats, i ja crec que sí que aconseguirem el culmen, per com ho dic. Molt bé. I ara que dius això, aquesta documentació, aquesta plataforma per compartir, quin àmbit teniu pensat vosaltres d'actuació? Aquí un àmbit més local, més de Catalunya, estatal? Teniu pensat potser en un futur que això sigui replicable en altres països, hi hagi un Viruca Itàlia, un Viruca França... Viruca! Algo així o no hi heu pensat encara? És un escenari que tant de bo en uns anys ens hi trobem debatint sobre això, però ara de moment el que sí que tenim identificat, i de fet a la sessió anterior de la comunificadora han obert, un convidat ho
d'això ho va verbalitzar, és que hem de treballar molt l'àmbit local. És a dir, creiem que realment això té molta força en el moment en què una comunitat local s'autoorganitza i promociona, fa veure productors. No entenem que els productors han de ser només professionals, qualsevol de nosaltres pot ser un productor d'experiències. I és veritat que la comunitat local és la que té la més capacitat per poder. Això ens porta també a aquest escenari de cooperatiu i de xarxa, en el qual creiem que responsables temàtics, per exemple responsables d'outdoor o responsables de zones geogràfiques, doncs són els que ens permetrien poder aconseguir aquesta xarxa. Evidentment els recursos són els que són i començarem amb els contactes que ja tenim, i gràcies a Déu tenim 15 productors i entitats que ja estan interessats en participar en el projecte. Molt bé. I així per últim, de cara al 2018, quin és el vostre repte més important que teniu com a Viluca? Doncs el repte que ens l'estem plantejant també ja per fer fins i tot coincidir en la finalització del programa és acabar de definir sobretot quins són els principals grups als quals ens volem adreçar. En el gràfic de la comunitat veureu que hi ha alguns que són els ressaltats. El que estem veient és que cada cop que ens hi posem en contacte apareixen noves necessitats de les entitats o dels productors o dels consumidors, i el que hem de fer sobretot és ara confinar i acotar i fer una mica de foco, començar amb tots aquells col·lectius que tinguin més capacitat mobilitzadora, és a dir, en l'àmbit dels productors, els productors voluntaris, és a dir, gent que ja està en el món de les entitats però que poden. Hi ha una realitat molt clara, i és per exemple, quan un cooperant, quan un voluntari d'una ONG de cooperació torna del lloc on ha estat fent de cooperant, el que més necessita és seguir ajudant. Doncs aquest motor, aquesta benzina que porta el cos, per nosaltres és un element molt interessant. En l'àmbit de les entitats, evidentment les entitats petites o emergents són les més interessants també, perquè són les que més dificultats tenen, menys maquinària humana tenen per poder tirar endavant tot aquest món. I en l'àmbit dels consumidors està clar que tots aquells consumidors sensibles que ja tenen cert contacte o a través de la donació directa o a través del voluntariat també són aquell col·lectiu que creiem que començarem.